A partir de la setmana que ve, el servei d'ambulàncies farà vaga cada dilluns. Els sindicats majoritaris del sector protesten perquè en 2 anys no han vist cap intenció per part de la patronal a signar una revisió del conveni autonòmic del transport sanitari. Han proposat desconvocar l'aturada si se'ls actualitzava l'IPC, però avui matí, a la darrera reunió, s'han trobat en la negativa de la patronal. A banda de l'aturada, també duran a terme una vaga de zel. Diuen que els 600 treballadors duran a terme les funcions per a les quals estan contractats i es limiten a l'atenció sanitària al carrer. L'IBE Salut alega que el conflicte és entre les concessionàries i els treballadors i que en qualsevol cas no està incomplint la normativa laboral.